Prometo, pel meu honor i consciència, lleialtat al rei i complir i fer complir la Constitució. Y 780 veces cada hora de nuestra vida, del nostre i dels grans. És un honor per a totes nosaltres haver estat escollides com a representants de les a prop 67.000 persones. Nosotros desde hoy mismo estamos a vuestra disposición para escucharos. El servicio constante, comprometido y tenaz va a ser la piedra angular de nuestro proyecto Viladecans, igual que lo es allí donde Vox está presente. Ello que sea beneficioso para la ciudadanía, para nuestra gente. Vamos a estar a su lado, al lado de cada una de ellas. El feixisme se li planta cara i es lluita, però amb intel·ligència. I s'alimenta de la manca d'esperança. S'alimenta del simplisme dels debats polítics. No somos un grupo de personas que llega aquí a título individual. Nuestro proyecto es colectivo. Fer de Viladecans una ciutat realment inclusiva, amb oportunitats educatives, ocupacionals i habitacionals per a tothom. Polítics, la política, ha de servir perquè la gent tingui més oportunitats. Una ciutat en què tot el món s'esforça perquè ningú se sienta sol. És un dels motius d'orgull que pot tenir un alcalde. Sóc jo.